Hola, buen día. Hello, good morning, everybody. Bé, moltes gràcies I benvinguts a una nova edició del Decidim Fest. Com cada any començarem amb l'obertura institucional. For those who don't speak Catalan, those two first sessions will be in Catalan. You have translation auriculars outside that are free. Yes, així que ja passem al català de nou. I res, amb això, comptarem ara amb la benvinguda institucional dels nostres socis institucionals que ens venen donant suport des de l'inici, que són l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya I el Consorci Local Red. I res, en primer lloc, dono la paraula al regidor de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Lluís Rabell. Moltes gràcies. Doncs molt bon dia a totes I a tots. Benvinguda, senyora directora general de Govern Obert, la Generalitat està de tornada. Benvinguda. Benvingut al comissionat de participació de l'Ajuntament de Barcelona, benvingut al cònsol de Brasil. Parlarem de Brasil, un gran país I amic I còmplice inspirador de moltes de les coses que fem. I benvinguts a totes I a tots vosaltres. És una bona iniciativa que aquesta trobada, aquest Decidim Fest, perquè el tema que teniu és important. El tema que teniu és important I el pal de paller d'aquesta trobada, que és Decidim, és important I té una responsabilitat creixent, jo diria. Fa uns dies amb els companys del departament estàvem a Valongo, a Portugal, en la trobada de l'Observatori Internacional de la Democràcia Participativa. I allí ens vam trobar, vam poder constatar quelcom que ja sabíem, però que no deixa de ser impressionant quan t'ho transmeten les persones concernides. I és que la plataforma Decidim ha tingut una gran difusió I una acció en molts àmbits. Moltes ciutats l'estan utilitzant, ciutats importants com Nova York, com París, la pròpia Unió Europea I un país com Brasil està pensant utilitzar, naturalment adaptada a les seves necessitats, aquesta plataforma per a les seves consultes fins I tot a nivell federal. Per tant, és una gran cosa, és una bona notícia, però també és una gran responsabilitat perquè, per dir-ho d'alguna manera, ens tenen molt ben considerats arreu del món I no podem decebre. Doncs la plataforma Decidim I Decidim com eina de participació ha esdevingut important, ha esdevingut reconeguda I s'ha inserit en quelcom que és molt important I que també identifica la ciutat de Barcelona, que és la seva potent arquitectura de participació ciutadana. Arquitectura que respon a una convicció molt profunda dels governs democràtics d'aquesta ciutat. I és que no hi ha transformació de la ciutat ni bon govern de la ciutat sense una important participació ciutadana. D'això molts en fem l'experiència quotidiana en la gestió dels nostres districtes, dels nostres barris, que tot allò que podem concebre, que podem dissenyar des d'un despatx amb la millor de les intencions, quan a terra sempre topa amb una realitat molt més complicada. Deia el poeta alemany Goethe que la teoria és eixuta, però l'arbre de la vida és eternament verd. I la vida dels barris I de la ciutat ens dona constantment lliçons d'humilitat. Per tant, la participació ciutadana no és un luxe democràtic, no és la cirereta del pastís, sinó és una necessitat de la bona governança de la ciutat. En aquest sentit, cal dir que la participació I aquesta eina digital potent que representa Decidim ha tingut un cert reconeixement no només internacional que el té, sinó també indirectament I de vegades a contracorrent jurídic. Sabeu que darrerament el Reglament de Participació de Barcelona ha tingut diferents escomeses judicials I una última sentència que alguns mitjans de comunicació han publicitat
fent allò que diuen alguns periodistes, que la realitat no t'espatlli un bon titular, fent una lectura molt esbiaixada de la sentència, última sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que, contràriament al que deien aquestes informacions, ha reafirmat la validesa i l'actualitat del reglament de participació i, en particular, la legitimitat de les consultes fetes a través de Decidim. Això és important perquè ara encetem una etapa molt, molt significativa de la democràcia participativa, que són els pressupostos participatius. I aquí l'eina fonamental és el Decidim. Puc constatar i us puc dir de les primeres trobades que hem tingut en alguns consells de barri aquests últims dies, en què ja hem començat a parlar amb els veïns dels pressupostos participatius, que tindran, jo estic convençut, una gran acceptació. Abans d'ahir estava a la Font del Gos, no sé si molts sabeu on és la Font del Gos, a Barcelona. És un barri perdut al nord d'Horta. Teòricament no existeix ni com a barri, encara que li reconeixem aquesta entitat i treballem amb aquesta consideració, que està perdut allí a Collserola. I aquella gent justament considera que els pressupostos participatius és una bona eina per implementar projectes i demandes que de vegades costa d'inserir-los en els plans i en els projectes, en els pressupostos d'inversió municipal. Aleshores, és un desafiament que està engrescant molta gent i que Decidim acosta i fa possible que barris molt allunyats entrin en el debat dels pressupostos i de la transformació de la ciutat. Per tant, és una eina important i és molt bo que aquesta eina es posi en valor i que sigui capaç d'organitzar trobades com aquesta al voltant de debats i de reflexions tan importants com el que teniu plantejat: ecologia, tecnologia, democràcia. És important, i acabo amb això per no allargar-me més, perquè tots som conscients del desafiament del canvi climàtic i de que ens juguem el futur de la civilització en la capacitat d'endegar una transició ecològica. Però aquesta transició no es farà, és impossible que es faci, si ens remetem exclusivament a solucions tècniques. No hi ha solucions tècniques per a la transició ecològica. És un procés social. És un procés que demana la participació de la societat i l'alineament dels poders i les polítiques públiques en la transició ecològica. I això demana la participació ciutadana. La participació per dissenyar, la participació per empènyer, la participació per somiar, la participació per fer possible. Aleshores, benvinguda sigui la vostra iniciativa, benvinguda siguin aquestes jornades, que segur que seran molt profitoses, i endavant, que la feina que feu tindrà utilitat i tindrà repercussió. I penseu que, com dirien els altres, el món ens mira, us mira. Moltes gràcies. Bé, doncs ara donem pas a la Lara Torres, a la directora general de Govern Obert. Ara ho he dit bé. Bé. Bon dia a tothom, ho has dit bé, en la confusió venia perquè, tot i que em van nomenar fa un mes, la setmana passada va haver-hi un canvi amb la direcció general, però ara serà molt més curt i més fàcil perquè tots ho interioritzem. Dit això, benvolguts i benvolgudes, benvolgudes autoritats i a tots els assistents avui aquí. És un plaer per mi ser avui aquí i fer-ho per fer aquesta benvinguda institucional en aquesta cinquena edició dels Decidim Fest, un dels primers actes des del meu nomenament, i em fa especial il·lusió que sigui en l'àmbit de participació, un àmbit que jo ja havia tingut responsabilitats en el món local fa bastants anys. Està que avui aquí, en aquest espai de trobada i de debat i d'innovació, per tal de posar en comú experiències i idees envers a la participació i a la tecnologia, és tot un repte, i també és una ocasió per compartir idees entre tots nosaltres. Vull agrair especialment a l'Ajuntament de Barcelona, que sempre ha dut endavant aquesta iniciativa de la plataforma Decidim, però també a l'Associació de Software Lliure Decidim. I ara m'agradaria aprofundir una mica més què és per la Generalitat això del Decidim. No? És crear xarxa, és compartir i trobar solucions, i és compartir coneixement en l'àmbit de la participació.
Pel que fa a la plataforma Decidim, dic que la Generalitat des de fa ja un bon temps, fa més de 4 anys, va decidir apostar pel projecte, es va signar un conveni que finalitza aquest any i que en l'actualitat ja estem treballant, tal com li apuntava fa una estona el regidor, per renovar aquest conveni que dona suport també no només a l'Ajuntament de Barcelona i a la pròpia Generalitat, que és la plataforma que nosaltres utilitzem, sinó al món local, no? Al món que no, des de la Generalitat no podem perdre de vista perquè permet fer com un atac d'oli per tot el territori i arribar a tot tipus de municipis, des del més gran al micropoble més petit de Catalunya. En l'actualitat tenim 187 municipis que ja utilitzen aquesta plataforma, però el repte és incrementar exponencialment aquest percentatge. Per aconseguir això no ho farem sols, necessitem la complexitat d'altres administracions per ser més eficients. Aquí tenim gent de la Diputació de Barcelona, ells ho fan molt bé i ens ajuden molt, però hem d'empoderar a les altres diputacions, als consells comarcals, perquè la participació no sigui una cosa aïllada, sinó que sigui una manera de fer política i d'entendre les decisions importants del territori. Què més? També a nivell de recursos, la Generalitat fins ara estava invertint 50.000 euros anuals. La idea és continuar apostant perquè l'eina es pugui anar actualitzant i no quedi en desús, tot el contrari, pugui incrementar. I com a altres reptes, a nivell d'experiència, i ho explicarà molt més el Pablo, ara el podrem escoltar i jo em quedaré per fer-ho també, una experiència que es va dur a terme ja des de la Generalitat i que ara estem en fase de retorn, que és el tema de l'Assemblea Ciutadana del Clima, una experiència que creiem que ha estat molt positiva i que volem implantar amb altres departaments de la pròpia Generalitat. I també en l'àmbit de la participació tenim un repte, que com sabeu hi havia un avantprojecte de la llei de participació ciutadana que al decaure la legislatura doncs, va quedar, però que ja pensem en reprendre-la i com ja apuntava abans, reprendre-la també amb una mirada important cap al món local. No perquè no sapiguem que estem a la Generalitat, sinó perquè només aterrant les polítiques a aquells que estan més propers als ciutadans podrem desenvolupar-les com creiem que s'ha de fer. Esperem que gaudiu molt d'aquesta cinquena edició del Decidim Fest. Malauradament no em podré quedar tota la jornada per temes d'agenda, però dic que, bueno, que plegats podrem avançar molt en l'àmbit de la participació i que s'interioritzi com una manera de presa de decisions importants per tota la ciutadania. I gràcies a tots els que sou referents i que hi treballeu perquè això sigui possible. Bé, moltes gràcies, Lara. I bé, acabem, tanquem aquesta obertura institucional amb l'Andreu Francisco, director general de LocalRed. Bon dia a totes i a tots. Pels qui no conegueu què és LocalRed, som un consorci que agrupa a la pràctica totalitat dels ajuntaments de Catalunya, més també la immensa majoria d'administracions supramunicipals locals a Catalunya, i estem especialitzats en l'àmbit de les infraestructures de telecomunicacions i la digitalització. LocalRed ara fa molts i molts anys va impulsar l'eina Consensus, que va ser una primera solució de participació ciutadana que es va posar a disposició dels ajuntaments. Si no m'erro, deu fer ja gairebé 20 anys, més o menys, una eina que va fer va ser segurament una eina avançada en el seu moment, val? Perquè en aquells moments la participació tot just començava allò a predicar-se o a evangelitzar-se en l'àmbit de les administracions i va ser una primera aproximació. Al cap d'uns anys, i quan ja enteníem que aquesta eina doncs, no acabava de donar
de donar les solucions suficients en els ajuntaments, doncs des de Local Red també vam estar jo mirant què podíem trobar i teníem l'Ajuntament de Barcelona que estava iniciant a promoure l'eina Decidim i doncs ens vam entendre allò de primeres i doncs des de Local Red posem, jo aportem, no sé això com queda, la Carol Romero, val, per poder doncs, en aquest projecte impulsar-lo i poder treballar. I com a món local estem aquí impulsant, col·laborant, ajudant a que Decidim passi. Jo quan em llegia jo el títol de la conferència el títol de les jornades, no? L'ecologia, tecnologia i democràcia, un altre futur és possible, i veia, bueno, i què podràs dir avui al respecte? Doncs el que em venia al cap és un altre futur és possible, sí, molt pitjor de com estem ara. Quan encara hi ha gent que nega el canvi climàtic, val? I els estats doncs, han d'estar hores i hores i hores negociant per veure si aconseguim una petita millora i no acaben d'entendre's. Quan els models tecnològics de l'economia, els que s'imposen en el nostre món, són allò, el xinès de control de l'Estat i l'americà de les empreses first, val? I a Europa doncs, intentem agafar la bandera de les persones al centre, val? Com un tercer model alternatiu i sortim allò per darrere en la cursa. Quan els populismes accedeixen al poder per la via de la democràcia, i això ja ha passat doncs, fa gairebé 100 anys, val, aquí a Europa, i el populisme i aquests missatges allò simples i de nosaltres contra els altres es van imposant, i quan hi ha un magnat del món tecnològic que té no sé quants microsatèl·lits donant voltes, té cotxes elèctrics, envia coets amunt i avall, ara no sé si hi ha un vídeo amb uns robots que ens canviaran la vida a tothom, es dedica a regalar $1 milió al dia perquè la gent voti a un candidat, doncs què voleu que us digui? Sí, un altre futur és possible. Però on estem avui, Decidim, doncs és un punt de llum, val? Per aquest futur. Decidim no és només una eina, val? Que fomenti la participació ciutadana, que per cert està molt bé. Decidim és un moviment, val? I els moviments són aquelles accions de les persones que provoquen canvis i que provoquen tendències. I vosaltres, totes i tots els que esteu aquí, sou aquelles persones que esteu engegant aquest moviment perquè les coses es puguin fer d'una altra manera. Perquè, sí, tinguem una alternativa perquè el futur no pinti tan malament com us l'he dibuixat al principi, sinó que siguem capaços de generar unes noves dinàmiques. Tothom deia que quan l'any 2020 vam estar confinats amb la pandèmia, no, d'aquí sortirem tots com a millors persones, una millor societat. No sé vosaltres què en penseu, però jo crec que no. En fi, aquella predicció no va... En fi, no va ser. Però els canvis, el futur es construeix des de la base, des de les persones. I no sé si mai heu vist, però us el recomana, hi ha un TED Talk de How to Start a Movement, crec que és de Derek Sivers, que si no l'heu vist, us recomano que la aneu a veure. Jo l'he posat alguna vegada i la gent em mira raro quan el poso així en una xerrada. Però és com allò, una persona, i pot començar a fer una cosa, algú del seu entorn també es mobilitza i al final acaba tothom fent allò que proposaven aquelles primeres persones. I és aquí on el vostre moviment, un moviment que s'extén per tot el món, ens ha de donar
amb d'altres, però moviments com Decidim són els que ens han de donar una oportunitat perquè el nostre futur sigui una mica millor. Tingueu, allò, passeu uns bons dies aquí treballant, allò, activeu encara més el moviment i des de Local Rec continuarem estant al vostre costat perquè això pugui, aportant el nostre granet de sorra, això pugui passar. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Bueno, ara passem a la keynote, que també faré jo. Joder. Hola, hola, sí, se sent? Vale, perdoneu, no pretenia començar així. Bé, doncs res, enguany em toca a mi fer la keynote del Decidim, una keynote que normalment ha fet l'Arnau, així que és tot un repte per mi. Res, primer de tot començar donant-vos la benvinguda al Decidim Fest. La veritat és que l'altre dia ho comentava amb una amiga, que a mi no em deixa de sorprendre no veure com cada any tenim aquí en el Decidim Fest una mena de peregrinació internacional i un munt de gent ve any rere any en aquesta conferència i veure que la gent no falla, que la gent segueix venint, és algo que a mi em segueix tenint impressionat i que encara em costa fins i tot d'entendre. No? Així que res, aquest any el lema del Decidim Fest és Ecologia, Tecnologia i Democràcia, un altre futur és possible. I bueno, l'objectiu era reflexionar sobre aquesta intersecció entre aquests tres elements, perquè considerem que la crisi climàtica és sens joc adopta un dels majors reptes civilitzatoris que tenim per endavant i amb els previsibles efectes socials i ambientals que tindrà, cal que ens urgim a pensar com seran la sortida per garantir que aquesta sigui justa i democràtica. Com podeu veure, la nostra comunitat segueix creixent any a any i com deia, és un orgull formar part d'ella i ara l'Andreu també apuntava molt bé, no? Deia que Decidim és un moviment, que és algo que va més enllà del software. I res, i també per als que vingueu de fora de la ciutat, haureu vist potser pel carrer aquests cartells que posa Decidim molt gran. Nosaltres no en som els responsables directes, això és degut a que l'Ajuntament està començant els seus pressupostos participatius i res, també doncs és curiós, diguéssim, que just hagi coincidit aquesta campanya amb el moment del Decidim, perquè realment vas pel metro i n'està ple d'aquests cartells. No? Així que també us animo a entrar al Decidim Barcelona i veure com està començant aquest procés de pressupostos participatius a la ciutat de Barcelona. Bé, el que vull fer avui també és, primer de tot, fer una petita ullada, un petit anàlisi de conjuntura de com estan les coses. L'Andreu ja ara apuntava també algunes d'aquestes claus. Bé, estem en un moment en el que algunes tecnologies, com poden ser el blockchain, com pot ser la intel·ligència artificial, són depredadores de recursos, tenen molts diners darrere i veiem com són tecnologies que estan completament al servei dels interessos privats i que generen un gran consum de recursos. D'això segur que ens en parlarà molt millor que jo l'Anna Valdivia a la keynote que farà avui a les 12, però bueno, no volia deixar d'esmentar-ho. També tenim un altre assumpte, diguéssim, de base internacional, que és tot el paper que està tenint la tecnologia i les grans corporacions amb el genocidi palestí, que tampoc volia deixar de mencionar. I per últim, el que ja és de sobres conegut, que és aquesta relació dels gurús tecnològics de Silicon Valley amb la dreta reaccionària d'arreu del món. De sobres conegut és el paper d'Elon Musk amb la campanya de Trump o la relació que Milei, per exemple, ha establert amb Google, on diguéssim que el que tots dos una miqueta estan, crec que, confluint
amb la idea de reactualitzar aquesta vella doctrina de la nova gestió pública, no? De l'eficiència per sobre de tot, i una miqueta és el que Milei pretén amb Google, que la intel·ligència artificial faci la seva administració més eficient i pugui retallar-li recursos, i Elon Musk serà encarregat d'aquesta comissió d'eficiència si Trump guanya les eleccions. Per últim, tenim la foto aquí de Mart i la nau espacial, perquè sabem també de sobres que aquests multimilionaris han assumit que deixaran enrere un planeta en flames i ells ja estan buscant la seva sortida. I la seva sortida és cap a colonitzar un altre planeta on depredar nous recursos. I en aquest sentit, avui també volem anunciar, com a diguéssim exclusiva que us dono avui, que arrel del Decidim Fest traurem un llibre editat amb la gent de Verso Libros, que es diu justament Planejar la sortida, que bueno, han estat treballant l'Ekaitz Cancela i l'Antonio Calleja, que són els editors i que també ens han estat ajudant en el comissionat d'aquesta edició del Decidim Fest, i que a partir d'avui podeu reservar ja la prevenda d'aquest llibre, que sortirà a principis de l'any que ve. Així doncs, nosaltres el que jo vull exposar avui és centrar la discussió en com imaginem aquests futurs desitjables i poder tenir alguns elements que ens permetin pensar una recepta per aquest horitzó més democràtic. No? Abans que res, cal, jo crec que ens fem algunes preguntes per obrir el debat, i per exemple, com quin paper ha de jugar la tecnologia per afrontar aquesta crisi, quins són els riscos i les oportunitats que tenim en l'ús de la tecnologia, com podem transitar cap a aquestes societats ecològica i socioeconòmicament desitjables de forma democràtica, i quin tipus d'institucions polítiques necessitem per fer-ho. Per donar resposta a totes aquestes preguntes, jo avui exposo una petita tesi, segurament amb més preguntes que respostes, però que es composa de tres elements. Planificació democràtica, participació popular i tecnologia lliure. És una, com deia, una recepta probablement incompleta, amb més preguntes que respostes, però humilment avui volem aportar el nostre gra de sorra a aquest debat de com encara la transició ecosocial a Catalunya i al món. Comencem doncs pel primer element, per la planificació democràtica. Bé, partim, diguéssim, de l'assumpció que vivim en l'era del capitalocè, no? I en aquesta era la relació entre economia, tecnologia i ecologia està marcada per les profundes desigualtats de les societats i entre els països, no? Especialment a nivell nord-sud, però també dins de les pròpies societats. I això ha portat a l'escassetat de recursos i hem vist com la tecnologia dominant simplement el que busca són noves maneres d'explotar infinitament els recursos de la Terra. Caminem, doncs, cap a una possible extinció, i cal que ens organitzem, cal que planifiquem col·lectivament per poder encarar aquesta sortida. Aleshores, en aquest sentit, jo rellegint i documentant-me una miqueta per la xerrada, he topat amb un paper de Hickel i Sullivan que suggereix com podem planificar l'economia global de tal manera que podem assolir un nivell de vida digne per a tothom. I tothom és tothom vol dir a nivell global, no? Incloent també als països del sud. I la recepta que ells proposen és que cal democratitzar els processos de producció, que cal decréixer en alguns sectors productius del nord, però que cal créixer potser en alguns sectors productius i serveis del sud, per tal de garantir aquests serveis no? I aquests serveis i aquestes vides dignes. Projecten que el 2050, amb un 30% de la capacitat de producció global, podríem assolir un estàndard de vida digna per tota la població global si anem en aquesta direcció. No? Argumenten, com deia, que cal focalitzar-se en algunes formes de producció i a través de la provisió pública garantir béns i serveis bàsics. Hi ha una cita que m'agradaria destacar d'aquest paper, que crec que va molt alineat amb el que estem parlant de la planificació democràtica, que la tenim aquí en anglès, us la tradueixo, que ve a dir: cal que planifiquem activament el desplaçament de les capacitats productives des de l'acumulació del capital i el consum de les elites per centrar-nos en els béns i els serveis necessaris per satisfer les necessitats humanes i permetre una vida digna per tothom.
Cal, doncs, que recuperem la noció de planificació i que aprenguem a conjugar-la amb la de democràcia. No? I en aquest sentit, crec que hi ha un exemple amb el que m'he topat, que també volia explicar-vos, que és el sindicalisme basc, la gent del sindicat LAB a Euskal Herria està fent un exercici d'anàlisi i autodiagnosi dels diferents sectors econòmics de l'economia basca i la seva proposta bàsicament passa per decréixer en aquests sectors més contaminants i apostar per sectors més infravalorats i que potser tenen menys pes en l'economia actual, com el sector de les cures, i diguéssim ressignificar-los i donar-los més pes. No? M'ha semblat un exemple interessant justament de com fer una planificació de forma democràtica, participada directament pels treballadors i treballadores de l'economia del País Basc, i em sembla interessant també doncs portar-ho. No? Passem doncs al segon ingredient d'aquesta recepta, que és la participació popular. És evident que cal assegurar que per assegurar que la planificació sigui democràtica necessitem garantir que hi hagi participació popular, que hi hagi participació de la gent i que tothom pot participar en igualtat de condicions. No? La participació democràtica en la planificació, com deia, garanteix que es minimitzin els riscos de tendir a l'obtenció del benefici privat per sobre dels beneficis comuns. No? I aquí hi ha també un text històric d'Ostrom, que segurament tots coneixeu, que bàsicament el que ve a dir és que quan la gent participa i tendeix a posar-se d'acord, el que es prioritza és el benestar humà i l'ecologia. No? I aquí també hi ha un altre estudi que m'ha semblat interessant que presenta aquesta idea de cooperar amb el futur. No? Els autors d'aquest estudi fan un experiment que li diuen Intergenerational Game, on simplement doncs, plantegen una pregunta als participants que els planteja la diatriba d'escollir si sacrificarien beneficis immediats per garantir un futur millor a la següent generació. No? Aleshores, el que demostra aquest estudi és que la gent, quan la poses a discutir col·lectivament i els hi poses aquest dilema davant, tendeixen a assegurar els recursos, diguéssim, per la següent generació. Per tant, si diguéssim, organitzem la participació d'aquesta manera i integrem el futur com una variable en els nostres processos de participació, segurament també la gent tindrà més en compte les següents generacions i protegirem millor també el planeta d'aquest possible col·lapse que tenim davant. Així doncs, la participació popular és com aquest antídot necessari, però clar, per combinar aquesta planificació democràtica amb la participació popular, per fer planificació a gran escala necessitem institucions públiques que permetin arribar al màxim de persones i per fer aquesta participació popular necessitem involucrar les institucions comunitàries. No? I aquí és on crec que la planificació i la participació es conjuguen amb la col·laboració público-comunitària i em sembla interessant també treure un exemple històric de casa nostra com és amb la Revolució Catalana del 36 on bé, de sobre és conegut diguéssim, què va passar en aquella època, però potser hi ha una història que no és tan habitualment coneguda, que és com la CNT i la Generalitat de Catalunya van col·laborar conjuntament per planificar una nova economia. El 24 d'octubre del 36 la Generalitat aprova el decret de col·lectivització d'empreses industrials i comercials i de la mà de la CNT implementa aquesta col·lectivització de fàbriques, però veiem com els sindicalistes i els treballadors públics treballen plegats per planificar aquesta economia. No? La Generalitat tenia gent fent decrets sobre com s'havien de col·lectivitzar les empreses, etcètera, etcètera, i tenia els sindicalistes de la CNT, diguéssim, sobre el terreny treballant amb això. No? Això per mi és un bon exemple no, de casa nostra de com aquesta col·laboració pública o comunitària ha passat en altres moments de la història i ha passat justament per intervenir sobre l'economia, planificar democràticament i modificar el model productiu. No? Aleshores, ara em falla el mando. Val. El tercer element el que de la meva recepta que avui volia plantejar és la tecnologia lliure. Com podem doncs, fer aquesta planificació a gran escala, participada democràticament, que sigui efectiva i quin paper pot jugar la tecnologia en tot plegat no? I sobretot com ha de ser aquesta tecnologia.
La tecnologia, ja ho sabem, per nosaltres ha de ser seguint els principis del moviment Flors i garantint les llibertats d'aquest moviment, ha de ser governada democràticament i crec que aquí ens hem de fer una pregunta si és que podem caminar cap a un internet més sostenible, perquè crec que és obligada la pregunta per tots els que ens dediquem a la producció de tecnologia, preguntar-nos si la tecnologia que estem fent és sostenible, quina quantitat de recursos consumeix, etcètera, etcètera. No? Crec que això també és una pregunta obligada que els tecnòlegs ens hem de fer. I en aquest cas volia portar un exemple pràctic de com una organització de nova creació, també aquí a Catalunya, està fent servir Decidim per organitzar els seus processos de governança. No? Tenim l'exemple de l'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial, que és un conjunt de moviments socials que s'han posat d'acord per treballar al voltant d'aquesta transició ecosocial. No? Doncs tenim un exemple de com un moviment social està fent servir la tecnologia de Decidim per organitzar els seus processos de governança. No? Per tant, doncs això, crec que ens hem de posar a construir aquestes tecnologies que estiguin al servei del bé comú i crec que hem de ser cautelosos per no caure en el marc tecnosolucionista de la gent de Silicon Valley que creuen que la tecnologia ho arreglarà tot, però crec que tampoc ens podem quedar, diguéssim, de braços creuats criticant els efectes negatius de la tecnologia, sinó que ens hem de posar mans a l'obra i ens hem de posar a construir les nostres pròpies tecnologies amb les nostres pròpies mans i que estiguin al servei del canvi social i de la transició ecosocial. En aquest sentit, volia també reflexionar una miqueta sobre quin és el paper que podem imaginar o pensar per decidir pel nostre projecte en aquesta transició. I aquí m'he topat també amb una investigació, amb un informe que es diu The Growth and Strategy, on citen a Decidim com un exemple de tecnologia pel decreixement. Parlen de Decidim i parlen de la Low Tech Magazine com a exemples de projectes tecnològics pel decreixement i a l'estudi ens deixa alguns recados i alguns deures, certament, apunten que tenim alguns reptes respecte al consum de recursos que requereix Decidim, en som conscients d'això i és algú en el que realment volem treballar. Però també mencionen que Decidim representa una alternativa real al model de producció tecnològic dominant i que serveix de model per aplicar els principis que del futur al que aspira, no? En si mateix. Jo crec doncs, que és evident que el projecte ha esdevingut un referent internacional i veure com ens posen com d'exemple com a tecnologia pel decreixement en un estudi com aquest és algo que també ens omple d'orgull. No? Així doncs, veient una mica el present que tenim, anem a veure també els reptes de futur que dins del projecte tenim, perquè en són realment uns quants. Com a reptes de futur del projecte Decidim, bé, jo crec que un dels primers és evident i ja ve sent una dinàmica dels últims anys, és que estem en un moment de salt d'escala, el projecte ja no és un projecte d'àmbit local, és un projecte d'abast internacional i crec que aquí, això és evident, amb el públic que tenim avui, i aquest és un repte que ve lligat de la mà de millorar alguna de la normativa interna que tenim per poder-nos acoplar a aquesta nova escala internacional. No? El tercer repte és la sostenibilitat econòmica del projecte, ja ho sabeu de sobres, estem sempre, diguéssim, lluitant per això i és una cosa per la qual constantment treballem. Aquest any hem fet molts passos en aquesta direcció per millorar la sostenibilitat econòmica del projecte, però hi seguim treballant. I l'últim té més a veure amb l'estabilització tecnològica, que ahir també ja la Carol va explicar amb més detall, que volem caminar cap a l'estabilització del framework i d'algunes de les funcionalitats que tenim i caminar cap a aquesta versió 1.0, que seria la primera versió estable de Decidim. Bueno, amb tot plegat mirem els reptes de futur amb optimisme i per destacar també una de les coses de les que estic força orgullós d'aquest any és, doncs, com sabeu, tenim una política de partners, tenim un conjunt d'empreses arreu del món que ofereixen serveis amb Decidim i la veritat és que
Això és un orgull, tenir empreses tan compromeses amb un projecte que han entès què significa formar part d'un projecte de software lliure i que han entès com poden contribuir al comú més enllà de sostenir el seu model econòmic. No? I enguany doncs, hem arribat fins a 11 empreses que són reconegudes com a partners oficials de Decidim i que estan retornant part dels seus beneficis a l'associació Decidim. També cal dir que ha sigut un any on hem iniciat nous projectes i col·laboracions. Estem molt contents perquè tot plegat evidencia com Decidim és una referència internacional i tenim molta gent a nivell internacional que ens ve a buscar, que ens proposa col·laboracions i que ens demana a veure com podem pensar projectes en comú. Alguns d'aquests doncs, són el projecte de Metagob, un projecte que tenim amb el Barcelona Supercomputing Center, que ens està permetent millorar l'API de Decidim, o també recentment un projecte que ens han aprovat per part de la Comissió Europea del Next Generation Internet, Zero Commons Fund, que també ens fa molta il·lusió anunciar avui que podem tenir aquest finançament. Així doncs, tot plegat, no, doncs ens posa de referència, com ens posa que evidencia que som un exemple arreu del món i que seguim sent una referència internacional. Bé, com deia, volem esdevenir aquest estàndard de la participació digital per governs i organitzacions arreu del món i que quan algú pensi que vol fer un procés de participació, el que li vingui al cap sigui Decidim i des de l'associació treballem en aquesta direcció, treballem amb aquests objectius en ment per aconseguir seguir fent créixer el projecte any a any. També crec que Decidim som, com deia abans, tecnooptimistes practicants, no? Fem, diguéssim, la tecnologia amb les nostres pròpies mans i ho fem d'aquesta manera democràtica, participada, en obert. I jo avui vull reivindicar aquest tecnooptimisme practicant del projecte perquè crec que és la manera que tenim d'afrontar les coses i de també transformar la realitat. I així doncs, ja per tancar i també com per donar resposta una miqueta a les preguntes inicials, Decidim, crec, que conté en part alguns d'aquests ingredients que jo he anat exposant per afrontar la crisi climàtica, perquè és una tecnologia lliure, planificada i produïda democràticament i que aposta per la participació popular com a motor de canvi. Així que res, això és tot. Moltes gràcies.